Era la vesprada de la nit de Nadal i res en la casa se sentia. Fins al ratolí del rebost amb la seva família dormia. Calcetins penjaven del replanell de la ximeneia. Sant Nicolau, en omplir-los, tindria una gran feina. La mare amb el mocador i jo amb la meva millor gorra, abans d'una bona siesta, sentíem olorra. Quan fora en el jardí es va formar un gran aldarull. Vaig eixir del meu llit a salts, semblava un terratrèmol. Vaig córrer, obrir la finestra, les cortines vaig separar i un galop vaig notar. La llum de la lluna plena reflectia en l'escena i il·luminava la neu, com fa el sol amb l'arena. Quan vaig veure davant dels meus ulls, de grata sorpresa plens, un trineu en miniatura tirat per 8 rens. Els controlava un vellet, àgil i amb gran vivesa. Ha de ser Sant Nicolau, vaig pensar jo amb gran prestesa. I com si foren àguiles, pel seu camí els guiava, xiulant i amb molt sonill dels seus noms els animava. Va, ballarí, va, corajós, llampe de juganer, a la copido, tro, a la cometa i matiner. Pugeu l'om de la teulada i a l'altre la paret. Pugeu amb ganes, ara mateix, tots amb ganes, pugeu, pugeu. Cap obstacle, s'entrellacen amb el vent en sorprenent espectacle. Així van pujar al sostre com havien de fer, volant, en el trineu en jogueig i Sant Nicolau portant. Després d'alguns segons vaig sentir satisfer el soroll de xicotets cascos que en el sostre feien colpeig. En la ment d'aquestes imatges i en el sostre girant, per la xemeneia vaig veure Sant Nicolau baixant. Embolicat estava en pells, dels peus fins al cap, i a més, la suja i la cendra, la roba havia atacat. Una borsa amb jogueig de la seva ampla esquena penjava. Semblava un venedor que la seva mercaderia carregava. Quina alegria el somriure, en els ulls quina lluentor, quin color en les seues galtes i en el nas quina rojor. La boca en una
ampli arc s'obria al somriure lleu, i la seva barba, era més blanca que la neu. Una pipa ja gastada entre les dents subjectava, i al voltant del pols el fum els coronava. La seva cara era ampla i redona, amb un ventre que, com la gelatina, tremolava quan reia. Era un follet molt alegre, un vell gros i baixet, i em vaig haver de riure encara que un poc atemoridet. Un gir del seu cap i una quasi secreta picada de llet va fer que els meus temors s'esfumaren per complet. Sense dir ni una paraula, a la seva tasca es va donar. Va girar sobre els talons i els calcetins van plenar. Tocant-se el nas amb un dit i pel costat, va pujar per la xemeneia per alguna màgia i sar. Va saltar prest en el trineu, va xiular quasi sense alè i els rens es van allunyar com a plomes en el vent. Però vaig sentir quan exclamava, ja immers en la poció,